Hola, què tal? Som la Maria, una de les teclistes de la Clica, i jo, la Laura, una de les directores. I avui us ensenyarem a cantar Un món més real. Aquesta cançó ha estat escrita per Enriqui del grup Xiula. És un reggaeton, i com altres estils urbans com el trap o el rap, és habitual que hi hagi dos cantants, un cantant solista i un altre que reforça la lletra a final de frase. Aquesta serà la funció que nosaltres farem a la cantata. Hi haurà una cantant solista i nosaltres, al final de frase, reforçarem la lletra. Recordeu que, com és un reggaeton, s'ha de cantar amb molt de flow. Al principi de la cançó hi heu d'estar a tope i dir "t'ho comunico". Veureu que durant les estrofes fem uns moviments. Aquests moviments són els mateixos que fa la Lali al vídeo de les coreografies i ens ajudarà a recordar millor la lletra. A la primera estrofa, la primera intervenció que farem és: tots junts aprenem a tenir més paciència. La segona intervenció que farem diu així: ni tu ets el Mickey ni jo sóc la Minnie. I finalment, la tercera diu: no hi ha més poder en el fet de ser home. Val, i ara que ja sabem aquestes tres, anem a cantar-ho. Com que no tenim la solista aquí, la Maria farà la melodia de la solista i nosaltres reforçarem aquests finals de frase. Esteu preparats i preparades? Som-hi! Ni tu ets el Mickey ni jo sóc la Minnie. No hi ha més poder en el fet de ser home. A la segona estrofa, primer direm: tu plores mentre jo cremo adrenalina. I després direm: sóc nena, sóc dona, sóc ésser humà. Anem a fer-ho amb la Maria, no? Som-hi, va. 3 i... tu plores mentre jo cremo adrenalina. Sóc nena, sóc dona, sóc ésser humà. Després de la segona estrofa, farem la tornada. Diu així, l'escoltem. 3 i... pensa en un món més real on els nens i les nenes s'estimen igual. Pensa en un món més bonic on jo sé com et sents i tu saps com estic. Va, ara que ja l'heu escoltat, anem a recitar-la plegats i plegades. Som-hi. 3 i... pensa en un món més real on els nens i les nenes s'estimen igual. Pensa en un món més bonic on jo sé com et sents i tu saps com estic. Fantàstic, doncs ara que ja l'hem recitat, anem a cantar-la junts i juntes. Recordeu vocalitzar molt bé. Som-hi. 3 i... pensa en un món més real on els nens i les nenes s'estimen igual. Pensa en un món més bonic on jo sé com et sents i tu saps com. Pensa en un món més real on els nens i les nenes s'estimen igual. Pensa en un món més bonic on jo sé com et sents i tu saps com estic. I ara només ens queda la tercera estrofa. El primer que direm serà: per tu l'escombra i per mi la caixa d'eines. I al final direm: veuràs que la terra no és plana. Anem a provar de fer-ho amb música. Som-hi. 3 i... per tu l'escombra i per mi la caixa d'eines. Veuràs que la terra no és plana.
Molt bé, doncs ara que ja us sabeu la lletra d'aquesta cançó, podeu anar al vídeo de la Lali per aprendre molt bé la coreografia o, si no, anar a l'assaig general i cantar-la sencera. I si no, si ja us la sabeu, podeu visitar qualsevol altre vídeo de la Clica per veure quins reptes ens proposen. Que vagi molt bé!